Un dels grans protagonistes de les campanyes electorals de les espanyoles a Catalunya és el vot dual, allò de que votes a Esquerra o Convergència a les catalanes i a les espanyoles els fas el salt al PSC o al PP. Sembla que és una tendència en franca reculada i aquest cop el bloc republicà, també gràcies a la polarització fruit del procés, tindrà més capacitat de fidelitzar el sofert votant del sí. En canvi, un altre gran protagonista, el vot útil, viu un moment de gran vigor. El reclamen els socialistes per no dependre dels independentistes. El volen Pablo Iglesias i els comuns per falcar Sánchez a l'esquerra. El PP per no disgregar el vot de la dreta a les províncies més petites. I els partits sobiranistes per fer-se imprescindibles a Madrid i poder condicionar el PSOE. Fins aquí, res extraordinari. Però el que comença avui serà una campanya estranya. En primer lloc, perquè sabem que hi ha projectes polítics que l'Estat no està disposat a permetre que es facin efectius. En segon, perquè l'extrema dreta, la nova i la vella, ja campen sense complexos. I finalment, perquè, com diu Antoni Gutiérrez Rubí a l'entrevista que podeu llegir a Nació Digital, la novetat no són les fake news, sinó que ara hi ha una indústria per difondre-les. Agafem-nos fort, que això tot just comença.